És maig i parlem del magnesi. Us sona la clorofil·la? És el pigment responsable de que les plantes siguin verdes. Però la clorofil·la no només dona color, sinó que proporciona energia a la planta. És el que anomenem un pigment fotosintètic. La molècula de clorofil·la té una forma que ens recorda a la famosa rajola de flor, on el magnesi seria la rodona central en una estructura plana i simètrica. Aquest nutrient és extremadament important per la planta. Quan les nostres plantes tenen un problema amb la producció de la clorofil·la, com podria ser per falta de magnesi, pateixen clorosi. Les fulles es tornen groguenques i les plantes no creixen, i fins i tot es poden arribar a morir si no ho solucionem. I com podem aportar magnesi? La millor manera és aportar compost a la terra. Un sòl amb bona matèria orgànica retén millor el magnesi disponible. És una solució equilibrada i sostenible a llarg termini. Les cendres de llenya també aporten calci, potassi i una mica de magnesi, però cal vigilar que no s'alteri massa l'acidesa del sòl. Afegiu compost al vostre hort i cendra en feu servir. Ens veiem el mes que ve amb un nou element.